maig és l'escenari cada 4 anys de les eleccions municipals. Aquest any no toquen, però nosaltres aprofitem i recuperem igualment les imatges de les primeres eleccions municipals de la història de la democràcia. A les de 1939 encara no hi havia Ràdio Televisió Cardedeu i, per tant, no en tenim imatges, però sí de les de 1983, les primeres en què la nostra emissora va fer una àmplia cobertura. Ho recordarem amb un reportatge resum que els companys de la casa van fer uns anys més tard, el 1995. 28 eleccions, sala de les columnes. Escolta, això és la sala de les columnes o és la sala de plens? Les dues coses, em sembla. Bueno, els plens abans es feien a dalt, però ja fa anys que es fan aquí. Mm. Home, aquesta sala és maca, està millor. És maquíssima, però jo li veig un petit problema i és que no sé si 17 regidors hi cabran aquí. Eh? Home, estaran una miqueta estrets, eh? Mm. Hauran de posar més cadires, potser, si no... Mm. No, però em sembla que el problema no estarà en les cadires, el problema està en les eleccions, perquè imagina't, 7 partits, 20 persones per partit, és a dir, 140 persones, amb una participació important de dones. Hosti, una feina ens espera, fa una mica de por, eh? Sort que no són les primeres eleccions que cobrim, eh? No són les primeres, tenim les del 83, 87, 91 i aquestes, les del 94. I les del 79? No hi érem, no existia la tele. Ostres, és veritat, tu. Li faltava un any. Un anyet. Sí, sí. Home, pensa que hi havia gent de la tele, gent que està ara a la tele que encara no havia nascut. Encara no havia nascut. Sí, sí. Ai, ara petit així, així. Jo així. Carai, eh? Com passa el temps. És una passada. Fa 16 anys jo no vaig poder votar, tot just acaba de néixer. I la veritat és que no recordo qui formava el primer Ajuntament Democràtic de Cardedeu. Era molt petit, esclar. Més endavant sí que recordo coses, però tot queda molt lluny. A casa m'han explicat que la gent s'interessava menys per les coses que passaven al poble i per la política, perquè, entre d'altres coses, sortia d'una situació governamental més complicada i tot sabrà de què parlo, vaja. Jo penso que ara és diferent. Tothom, fins i tot els joves, s'interessen per les coses que passen al poble i la política en general, sobretot la política municipal, formant agrupacions i... coses així. Jo penso que la televisió ha tingut bastanta cosa a veure amb això. Fa 16 anys no existia. Però des d'en fa 15 informa i explica què passa al poble. També de la política municipal, sobretot, esclar. L'Elies no se'n recorda gaire, però les eleccions municipals de 1979 van ser les primeres eleccions locals democràtiques després de 40 anys d'obscurantisme polític. A tothom feia il·lusió. Aquesta era la propaganda electoral del partit guanyador, Convergència i Unió, una coalició encapçalada per Ramon Comas, Carla Gesa, Jacint Fort, Lluís Perramon i Roser Manté. Van guanyar per majoria absoluta la candidatura unitària de l'esquerra. El resultat final va ser 2.253 vots per CiU i 1.295 per l'Entesa d'Esquerres. Traduït a nombre de regidors, Convergència i Unió aconseguia 8 regidors per 5 l'Entesa d'Esquerres. Va ser aquesta primera legislatura una etapa de grans transformacions per Cardedeu, sobretot de tipus urbanístic. Aquesta publicació de l'Ajuntament de Cardedeu recollia les grans novetats d'aquesta primera legislatura. L'antic edifici dels Dominics passava a ser propietat municipal i s'hi va instal·lar l'Institut de Batxillerat. Es va posar l'estructura del pavelló d'esports, es va construir el centre assistencial de Can Llibre i per primera vegada des de la restauració de les llibertats democràtiques, el president de la Generalitat, Jordi Pujol, visitava de manera oficial Cardedeu. Va ser, doncs, 4 anys d'una gran intensitat. Però d'aquelles primeres eleccions no n'hi ha constància televisiva. Ràdio Televisió Cardedeu començava a funcionar un any després, l'any 1980. Però malgrat no tenir imatges de la primera sessió consistiva, s'hi vàrem enregistrar la darrera sessió plenària de l'Ajuntament sorgit l'any 1979. Aquestes són imatges del 1983 i era, efectivament, la darrera sessió del primer Ajuntament democràtic cardedeuenc. Però tot i que la primera legislatura va servir per les bases del Cardedeu d'ara, també van ser uns anys d'una gran tensió política. Ramon Comas es va enfrontar amb bona part del seu equip de govern. Els regidors Gesa, Espargaró, Freixas i Perramon van mostrar públicament les seves desavinences amb l'alcalde. De tota manera, mai van trencar la disciplina de vot ni van mostrar un interès en formar una nova majoria amb els vots de l'Entesa. Però a les segones eleccions municipals, Ramon Comas va tenir com a contrincant polític a qui va ser durant molts anys la seva mà dreta, Carla Gesa. Doncs aquí a l'Esbarjo
Em sembla que ja s'han fet dos debats electorals, el del 83 i el del 91. El 83 devia ser emocionant, eh? Em sembla que la tele feia poc, no? Mm. Que la ràdio devia tenir més experiència l'any 83 en tot això. La tele va ser un impacte, perquè feia només 3 anys que funcionava. Llavors, imagina't el nerviosisme de la gent. La gent era molt novata. Home, sobretot devia estar nerviós el moderador. Mm. Em sembla que era en Carles Cabot, sí, oi? Sí, sí. Pobret. 1983 va representar per Ràdio Televisió Cardedeu el seu bateig electoral. Van ser les primeres eleccions que vam cobrir directament, malgrat que els grans actes d'aquell any no els vam cobrir, no els vam poder cobrir directament per televisió i ens vam haver de recolzar doncs, totalment amb Ràdio Cardedeu. Això era degut, si no recordo malament, que travessàvem una època en què hi havia alguna problemàtica amb les televisions locals i no emetíem en directe, sinó que ho fèiem gravat, i vam optar doncs, per fer doncs, el debat electoral, que va ser el primer debat electoral que es va fer a Cardedeu amb unes eleccions democràtiques, i el vam fer doncs, per ràdio. El 1983 ja teníem tele, i per tant, imatges. Per primera vegada podem recuperar de l'arxiu televisiu els carrers de Cardedeu plens de propaganda electoral. A la segona contesa electoral, però, van canviar alguns dels protagonistes. En el panorama polític local va aparèixer per primera vegada una candidatura independent. Així els cardedeuencs podíem triar entre dos vells coneguts, Ramon Comas, de Convergència i Unió, i Miquel Oller, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, i una nova opció, la que representava Carles Gesa, per agrupament per Cardedeu. Gesa va decidir presentar-se després de les discrepàncies mantingudes durant la primera legislatura amb Ramon Comas. Però no només vàrem enregistrar imatges d'uns carrers que respiraven eleccions, sinó que també vàrem enregistrar actes de tipus electoral, com aquest del PSC. No hi ha res millor que captar el vot, amb panxa plena. Una bona xocolatada a la plaça Joan Alsina era també una bona ocasió per demanar el vot. I els mateixos socialistes van fer aquest míting electoral a l'Esbarjo, amb la presència de l'aleshores regidora a l'Ajuntament de Barcelona i ara presidenta de Renfe, Mercè Sala. Ja fa 12 anys vàrem donar als candidats la possibilitat de demanar el vot, i així ho vam fer. Què pensem fer? Ara en 3 minuts no es pot dir. Us ho direm en el contingut del programa que us farem arribar. Penseu-hi una estona. Fem pinya perquè tot rutlli. Voteu agrupament per Cardedeu. Moltes gràcies. Un aire nou, també és important un aire nou, una actitud nova, que és aquesta la potser màxima ambició per part nostra, donar un aire nou a l'Ajuntament i una actitud diferent davant de certes qüestions i certs problemes. El nostre temps és molt limitat, bé, home, bé. Les últimes paraules perquè la gent ho vagi doncs, a recordar. Doncs només demanar a la gent que recapaciti abans de votar, que miri bé el que va fer i estic molt tranquil perquè sé que la immensa majoria de la gent ens votarà a nosaltres. Molt bé, Mercès. Els de la ràdio i els de la tele vam organitzar el primer gran debat. Comas, Oller, Oller sense R final i Gesa. Els de la tele ho vam gravar, però els de la ràdio ho vam poder donar en directe. Unes normes generals que voldríem dir per aquest debat és que hauria de ser objectiu, hauria de ser clar i hauria de ser directe. S'hauria de donar informació al poble. Voldríem que fos una presa de posició, un compromís també. Creiem que hi ha d'haver-hi diàleg entre persones amb punts de vista diferents, esportivitat. Voldríem que hi hagués rivalitat, no baralles. Voldríem que fos una mica una confrontació i no un enfrontament. També voldríem que fos una mostra de convivència democràtica i que no fos això fer volar coloms. En tot cas, ja es van fer volar uns globus l'altre dia i que es veiés aquí una voluntat per part dels tres grups, de les tres candidatures, de treballar pel poble i no de mantenir un enfrontament polític que no beneficia gens a Cardedeu. Les normes particulars ja se'ls han entregat i res més, només voldria presentar el moderador d'aquest debat, que és el company Carles Cabot. Hola, bona nit a tots i benvinguts. Va ser tot un èxit, com el seguiment que vam fer durant la jornada electoral.
Els de la tele vam gravar l'emocionant acte de dipositar la papereta a l'urna. Meses electorals, candidats, gent amunt i avall. Però allò més destacat va ser el seguiment de la nit electoral. Ho van fer els de la ràdio. El dispositiu el van instal·lar a la plaça Anselm Clavé, on ara hi ha una oficina de la Caixa. Tot estava a punt. I ho va estar. La nit va ser llarga. En Carles Cabot portava la veu informativa i tots els candidats van passar i van comentar els resultats. El guanyador, Ramon Comas, es va endur fins i tot un ram de flors. Els resultats van tornar a donar la majoria absoluta a Convergència i Unió, que va obtenir 1.667 vots, 1.397 vots pel PSC i Agrupament per Cardedeu va tenir 468 vots. Malgrat que en un moment de la nit semblava que Ramon Comas no obtindria la majoria, va obtenir la màxima cifra de 7 regidors. El PSC en va obtenir 6 i Agrupament per Cardedeu 1. La nit electoral va ser una festa al local de Convergència i Unió. Però també a la ràdio i a la tele havien fet una bona feina, que va continuar amb les primeres reaccions dels candidats. És una llàstima que el so no sigui del tot correcte, perquè el periodista que entrevista a Carles Gesa, a Miquel Oller, acompanyat per cert de qui al cap de 4 anys seria candidat per Esquerra Republicana, ens referim a Quim Hom, i a Ramon Comas, no era altre que Jaume Rodri, un home que al cap d'uns anys seria el gran rival de socialistes i de convergents. Aconseguiu el DVD per 10 € a les llibreries Compàs i Va de Llibres.